Mira, aquest encenedor va fatal, perquè què hi farem? Molt bon dia, tropa. Nou vídeo de YouTube, ja tocava. Disculpeu que hagi trigat tant en fer vídeo de YouTube. Em fotré el preentrenament, consistirà en una mica de suc, un plàtan, estan aquí a la nevera perquè maduren una borrada, i 4 dàtils. També estan a la nevera que, si no sé si fermenten o què, però s'espatllen amb la calor que fa. Bé, volia començar el vídeo aquí, bàsicament per explicar-vos una mica la rutina que estic seguint, els 6 dies rotatius. Pels que no ho hagueu entès, ho aclareixo ara mateix, jo entreno 4 dies a la setmana. Però la rutina és de 6 dies. Llavors podríem dir que la primera setmana és del dia 1 al 4, la segona del 5, 6, 1 i 2, la tercera del 3 al 6. Llavors el que faig és anar rotant, així doncs em permet fer les virgueries de freqüència 33, que la freqüència 1 em sembla massa poc, la freqüència 2 per quàdriceps depèn de com pot ser massa, així es tolera bé tota la freqüència del volum d'entrenament. Podem fer varietat, podem fer molta varietat de fet, cosa que a mi m'agrada i jo crec que deixeu les rutines en part perquè no tenien gaire varietat, perquè és dilluns sempre fas el mateix, dimarts el mateix, dimecres el mateix. En canvi així doncs vas variant i cada dilluns és cada 3 setmanes i és molt més variat. Després, l'altra part bona és que a més pot ser com els bàsics cada 10 dies, per tant no et fatigues tant. I a més doncs només fas un dia complet de cames cada 10 dies i mig, perquè al final fas cada 3 setmanes 2 vegades aquell dia, o sigui 21 dies, 10 dies i mig. I per aclarar-nos doncs fas un dia de presos, de pressions. Això va ser aquest suc de raïm. Un dia de pressions, en què bàsicament doncs hi ha pit, espatlla, tríceps, un dia de traccions en què hi ha esquena, posterior i bíceps, un dia de pressions en què hi ha pit, espatlla, quàdriceps i bessons, un dia de traccions en què hi ha esquena femoral i posterior, i finalment hi ha el dia de braços, elevacions laterals i després fas, com es diu això, braços, bíceps, tríceps, i avui el dia de cames, que veurem a continuació, que us explico com és, que és tan simple com flexió de gatzoneta sense genolleres, 3 sèries, 4 sèries de premsa, 4 sèries de femoral tombat, com podeu veure hi ha molt de volum, però aquesta és la gràcia de la rutina, entrenar 4 dies i matar-se cada dia que hi vas al gimnàs. 4 sèries de femoral tombat, doncs després 3 sèries d'extensions, a mi m'agrada separar-ho. Després de la premsa posar el femoral entremig per treure una mica de tensió al quàdriceps, baixar els metabolits de la pesca i no tan congestionat i rendir més a les extensions. Tot seguit fem una mica de... com es diu? Adductor, 3 sèries, 2 sèries de bessons assegut, 2 sèries de bessons a peu i abdominals. Ja vaig fer el dia de pressions amb quàdriceps bessons, 3 sèries de bessons a peu i el següent dia de femoral, 3 sèries d'abdominals. Així que bé. Potser ens veiem de canvi al gimnàs, si he d'explicar alguna cosa més, o ens veiem directament al gimnàs. Apa! Bé, tropa, me n'he oblidat de dir-ho abans, però si us heu fixat estava prenent bàsicament hidrats de carboni, he pres un plàtan, els 4 dàtils i com un mig litre de suc de pinya, suc de raïm amb nabius. La gràcia és bàsicament anar ben hidratat, anar ple d'hidrats de carboni, anar ben carregat d'energia a l'entrenament. M'he llevat, feia mitja horeta, feia una horeta, no sé, ja no me'n recordo com fa que m'he llevat, però ara a l'estiu no m'entra un àpat copiós, un àpat gran, no m'entra gaire quantitat de menjar, no m'entra un entrepà amb proteïna, hidrats de carboni i tota la pesca, així que ho faig simple, mantinc la cosa simple, prenc hidrats de carboni simples, a tip a poc, moltes calories, i endavant les atxes. I crec que és el millor per rendir el gimnàs. El suc és el primer cop que me'l prenc en anys que prenc suc. No ho recomano, això que bàsicament és sucre, però el que és fruita va molt bé. I això sí, espero que no m'atropin, que l'estiu passi nans. La fruita sí que va molt bé, perquè són hidrats de carboni simples amb vitamines de la pesca. Això sí que ho recomano. Això va al gimnàs a fotre-li fort, va!
Aproximem una mica també els malucs, que ja l'edat passa factura a forçar la zoneta i no ens volem trencar. Que bona. Sí senyor. Sí senyor. Ara comencem amb miquilets, com sempre. La barra sola, estandarditzar tècnica, acostumar-nos a la barra, que ja estem acostumats, però acostumar-nos més. Al final, quan passes tants dies sense fer flexió a la zoneta, doncs es nota. I un cop ens haguem acostumat ens haguem adaptat una miqueta més a l'exercici, puntualment, avui, al final és el que ens interessa, estar adaptat sobretot al dia de l'exercici. Ja li passem a 70 quilos, fent una aproximació i forts, molt forts. Treu la samarreta endavant, com que faig barra alta, si no la barra va al coll, no va a la carn, a la pell, i rellisca més el compte. Ok, no pesa. Ara no ho estic fent perquè no pesa la barra, però molts m'heu comentat en algun vídeo que tanco les cames al pujar. El problema és si tanqués les cames al baixar. Al pujar és normal perquè això és amb l'adductor, és molt més fàcil. Passant els 70 quilos, que em falta l'aire i li fotem gas, va. Aquí faré unes 5-6 repeticions amb aquest pes. El que més em toca la moral de fer cames són les aproximacions, sens dubte. 100 quilets, carregats. Opa, la pesa. Hòstia. Oh, que fàcil. Passem 20 quilets. No sé si serà la top set, la sèrie bona, o pujaré una mica més. La veritat és que avui no em noto super fresc, potser perquè és divendres i no és dimecres com en el vídeo curt que us hauré penjat divendres de la setmana passada, que per mi és aquest divendres. Perdó, dissabte de la setmana passada, que per mi és demà. Així que, quan estic gravant aquest vídeo és demà. Per vosaltres serà fa una setmana. Va, 120 quilets. No haurien de pesar gaire, però es noten. Creieu-me que es noten. Crec que serà top 7 avui. Anirem suaus avui. M'he inclinat una mica i ja està bé. Avui serem conservadors, no fa falta pressionar més. Ja vam fer 135, acumulem fatiga, ja va ser dimecres passat. Avui dissipem una mica de fatiga, podria haver carregat una mica més, ja podria haver posat potser 125, 130 a la següent sèrie, a una repetició, però innecessari. O sigui, hasta barrir 1 potser o 2, m'entrava algun altre fàcilment, però no fa falta carregar-se tant, anem suaus, entre cometes, baixaré 100 quilos i acumulem de volum de treball, ja sigui per força, per millorar en flexió de la zoneta, com per hipertròfia. Va, per què no uso genolleres? Si us heu fixat en cap moment he usat genolleres, doncs és molt simple. Les genolleres tenen un gran avantatge i és que mous més quilos de cara a competir en powerlifting, doncs és l'hòstia. De cara a culturisme és pèssim, o sigui, a mi no m'interessa competir en powerlifting. A mi m'agrada màxima hipertròfia i fer bàsics, els bàsics m'encanten. Llavors, moure més quilos per moure més quilos no em suma res. Jo vull moure quilos, però els mouràs. Si progresses, progressaràs igual amb genolleres que sense. Progressaràs més amunt que amb l'altre, però progressaràs igual. O sigui, igualment progressaràs, perdó, igual no progressaràs, però igualment progressaràs. Llavors, havent dit aquest matís, amb genolleres treus treball al quàdriceps. Al final, quan baixes, hi ha un rebot, ja treu tensió al quàdriceps, està al genoll. Llavors, a mi m'interessa doncs, que aquest treball no se'n vagi al quàdriceps cap al gluti i al femoral, sinó que es quedi al quàdriceps. Llavors, fent barra alta, primer de tot, que fer flexió de la zoneta i no sigui tan òptim per la hipertròfia del quàdriceps, crec que és molt òptim pel simple fet que poses més tensió al quàdriceps. És la forma de posar més tensió al quàdriceps fent flexió de la zoneta i no hi ha tant d'estrès pel gluti i pel femoral. Ja sigui no portant genolleres, com m'estic embolicant una mica, però perdoneu, ja sigui no portant genolleres com fent barra alta. Així que és un exercici que m'agrada, és fàcil progressar, cosa que em motiva, i a més doncs et permet estressar una mica el quàdriceps, que és la gràcia. Ara faré un 2x6, 2x8, el que sigui, 100 quilos, les que surtin, i endavant les atxes. Pur foc, tropa! Va, concentrat,
no pesa. Com deia Ronnie Coleman, you can pick it up, it's like way, baby. Si ho pots aixecar, és pes lleuger. Baby, seria com baby, no sé com traduir-ho. Nina seria, Nina, no? No sé. Va, concentrem-nos, 100 quilos. Ara sí. Molt bé. To obey, to follow the rules, but I found strength in chaos, and shadows fuel my rebellion. Una més, va. Dues més. Com deia el Tom Prats, sempre n'estic més. Una altra, va. Oh, Déu, que bona. Sisplau, estic fet un toro, tu. Molt bé, tropa, ara bé quan el maten tenim 5 rosques per banda, són 125 quilos per 2, 250. Jo sempre havia fet màxim 100 quilos per banda o 100 a una banda i 125 a l'altra, 20 repeticions. Estic rebentat de flexió de gatzoneta, que cansa molt més que no pas la hack. El sistema nerviós pateix molt més, i més fent 100 per 10, però tenim spotter, així que anem a fotre fort. La trec jo simplement per si fallés. Va. 3, 2, 1. Va, pes, Va. Set, va. 3 més, va. Ja està. Va, moltes gràcies. Volia fer 10, moltes gràcies, però no ha estat possible. Però moltes gràcies a Spotter. I ara deixem 4 rosques per banda, 4 discos per banda, 200 quilos en total. Així podem mantenir les 20 repeticions de sempre. Que m'agrada més en altes repeticions en premsa que no pas a baixes. Va. Es nota molt la diferència de pes, ara. Va. Buah, tinc el quasi rebentat, M'he d'adaptar un altre cop a aquesta rutina. Que malament, que malament. Es nota molt la desadaptació de rutina a rutina. He tornat aquesta rutina als vells temps, V baixa i V alta temps. I vells amb V baixa i vells amb V alta. Estic molt desadaptat, però és qüestió de tornar-hi i ja està. Passem al cul femoral, va. Molt bé, tropa, femoral tombat, ara toca femoral tombat. L'altre dia vam fer femoral assegut, va ser aquest d'aquí al costat, no us l'ensenyarem, però el tinc a la meva dreta. I vaig fer pes mort convencional en femoral assegut i avui que toca cames fem l'altre femoral. El que és interessant variar, així que sense més dilació li fotem 70 quilets, unes 8 repeticions. El femoral m'agrada fotre més baixes repeticions que el quàdriceps, però que és un múscul que treballa més en potència, a diferència del quàdriceps que treballa més en resistència. Així que a veure si es veu una mica les fibres o el que s'hagi de veure, que estem força tapats, i li fotem fort, va. Ha passat, L'altre cop que faig femoral, a l'antiga rutina, no costava tant, perquè no estava tan rebentat, però al fer flexió de gatzoneta i premsa, noto que la flexió de gatzoneta al final també involucra molt el femoral i amb la premsa no es queda enrere. Així que estic un pèl fatigat, però molt bé, m'he sortit les 8 repeticions, no del tot fines les últimes dues, molt content. Passem a extensions, va.
Bé, tropa, abans de les extensions us ensenyaré un goril·la d'esquena platejada, aixecar 170 quilos de banca. No és la primera sèrie, no serà la segona, ni serà l'última. Bé, és la segona, perdó, crec que és la segona, però jo no he fet gran cosa, simplement és mantenir-li el pad, això, aquest coixinet. Està fent... no me'n recordo si es diu spot o press, que és que hi ha una mica menys de recorregut. Quan giri la barra, quan es col·loqui, i a mantenir i ja està. Si falla, estem cardats perquè són 170 quilos de banca, o sigui, el que jo vaig aixecar l'altre dia en pes mort, que eren 175, i tu aixeca en banca bé, així que ara veureu com apareix el goril·la. I fos fort, va. Va fort. Va. Que bona. 170 quilos, sobrat. Molt bona. No hi ha recorregut, però bueno, 170 quilos ja només treure'ls ja poca broma. Jo crec que no se'ls trec ni amb l'esquena. 80, 180? Uau, és fort, Ho gravarem també, què collons. Va amunt, va! Sobrat. Bé, no puc parar de gravar el Baki, ara 190 quilos a la barra, una bèstia. No fallarà, però si falla estem aquí per ajudar-lo, amb els nostres 190 de PR de pes mort. No és el mateix, però estem més freds que mare meva, però es traurà. No fallarà, òbviament. Així que el Baki, el nostre goril·la d'esquena platejada, ho traurà, va. M'ha de dir que m'està fent el vídeo, tio. Si jo aixeco 100 per 10 en flexió neta i aquest man ell t'aixeca 170, 180, 190, i la 170 era la segona sèrie, o sigui, aquesta 190 és la quarta sèrie Spot o Press. Així que m'està fent el vídeo i moltes gràcies. I bé, jo agraït. Va. Va! Oh, que bé. Molt bona. Es nota que ha costat més, però molt bona. Molt bé, tropa. Ja ens hem refredat una mica el quàdriceps, hem fet femoral, hem estirat el quàdriceps fent femoral, és antagonista el que havia de fer. Així que estem preparats per fotre directament el quàdriceps. No ens hem refredat del tot, però ha estat suficient com per treure metabòlits, que estigui fresc, com aquell qui diu, fotre-li fort, va. Si es veu bé la cama, 45 reps per banda, normalment tiro uns 50, moc amb 50, però no tota la contracció. Si fotem 45, 3 sèries, unes 8-12 repeticions, si en són 10-12 millor i ja està, ja fotré fort, va. Un dels millors exercicis per quàdriceps perquè treballa el recte femoral, que no es treballa amb la flexió neta i la premsa, o no es treballa tant, més aviat, de treballar sempre es treballa tot, però no és suficient com per en rangs d'hipertròfia òptims. Va. Uau, que bona! Com s'ha notat? Les potes en ple rendiment, va! Estan responent bé, Molt bé, tropa. Ja hem acabat el que vindria a ser el quàdriceps. Ara faltarà l'adductor i bessons. De moment anem així. Jo crec que estan prou bé les cames. O sigui, no hi ha gaires talls, però és normal. O sigui, quan fas quàdriceps no hi ha talls a la cama. Has perd tot el detall, però estan ben bombejades. Al final és el que compta, el que es busca. Un bon estímul, un bombeig decent. Així se m'hauria de veure bé la cama, així. Molt content per l'entrenament. No estic adaptat, però bé, anem fent. El fet de fer tants exercicis, tantes sèries tan intenses, m'està matant, però hem de fer adductor, no ens ho podem saltar.
és necessari, sobretot perquè me'l vaig lesionar i llavors vaig tenir-lo reforçat, sobretot de cara a flexió de la xoneta i variants. Així que el fotem fort, va. Hòstia, m'arrenco la cama, tu. Intento, procuro quan baixo, doncs, quan contrac i mantenir una mica la contracció, és una mica un exercici de rehabilitació i encara faig, per si de cas, i ara al sortir m'he rebentat una mica perquè he baixat massa, no he fet prou força amb els braços, perquè estic molt cansat, però bueno, queden 2 sèries, baixarem una mica pes, ho fotrem igualment perquè no hi ha excuses, tropa. Molt bé, tropa, és hora d'anar acabant d'una punyetera vegada, ja porto com 3 hores al gimnàs o 2 hores i 3 quarts, cada un 10, mentre he tingut molt parlant, esputejant, gravant i fent coses. Tenim a la paperera el plànol, brutal, ara que no em talli el cap com abans a la màquina d'adductors. 25 quilos en total a la màquina, no tinc gaire força a bessons, t'ho dic que tinc uns bessons decents, no tinc gaire força. Ara si fem unes 12 repeticions, aquí m'agrada anar a un rang moderat i fotem fort, va. Déu, que malament. Si us pregunteu per què faig per què faig bessons assegut abans de fer bessons de peu, és molt simple. Hi ha un dia en què faig pressions amb quàdriceps i bessons, i ja faig bessons de peu, faig 3 sèries, així que avui comencem amb bessons assegut, fem 2 sèries, centrem una mica més en el sol i li donem una mica més de prioritat avui. I el següent dia simplement doncs, fem bessons de peu, i el següent dia, el mateix dia, fem bessons de peu, després traiem una mica de prioritat ja que té un dia principal, i ja està, i donem una mica de prioritat a tot que sobretot a bessons de peu ja sigui prioritat i volum. Passem a bessons de peu, va. Tropa, 2 sèries de bessons de peu, ja he explicat abans perquè fèiem primer bessons assegut, després de peu, sense que més dilació li fotem. He de dir que estic molt cansat, em posa 45 quilets, normalment moc 57 i mig a 8 repeticions, jo crec que en 45 en faré 8 ara, si noto fins i tot un pèl marejat, o sigui, porto 3 hores entrenant, sí que m'he distret molt, però és un entrenament molt exigent i al qual no estic acostumat, o sigui, penseu que 100 quilos a 10 repeticions amb flexió de la xoneta, 2 sèries, és una borrada, o sigui, el sistema nerviós es afegeix, és una unitat de la premsa, i crec que no ho he dit, però quan feia extensions, la tercera sèrie l'he hagut d'abandonar. He fet 4, va abandonar. No he pogut acabar-la com voldria, fent 10-12 repeticions, n'he hagut de fer unes 4 i prou, perquè estava cremadíssim, o sigui, el meu quadre estava fregit i he hagut d'acabar la sèrie per força, o sigui, la sèrie ha acabat amb mi, no he acabat jo amb la sèrie ha acabat amb mi i, hòstia, és dur. Li fotem bessons, 2 sèries aquí, punxa abdominal i cap a casa, va, que ja toca. Tropa, aquest vídeo arriba a la seva fi. Farem una mica abdominals aquí, primera sèrie, 15 quilets per banda. Se m'ha allargat massa l'entrenament, però he estat parlant, m'he estat entretenint, que al final també és la gràcia del gimnàs, doncs tenir una mica vida social. A mi m'agrada fer vida social al gimnàs, em sembla que és un lloc molt oportú i que, ja que m'agrada entrenar, doncs comparteixes moltes coses amb la gent d'aquí, del gimnàs. Així que va, anem a fer unes 10 repeticions, mínimament controlades, una mica de contracció, mantenim la contracció una mica. Ja com ja adhereix el vídeo, no vull fer outro. L'outro serà aquí, serà que ha estat un bon entrenament, que m'he de tornar a adaptar, m'he d'acostumar. Com que aquesta rutina tinc plantejada aguantar-la força, ja veureu el progrés amb aquesta rutina, ja veureu que aixeco més en força de la xoneta, que quan vaig a premsa no estic cremat, que quan faig femoral no estic fatigat, les extensions no acaben amb mi, serà molt més distès, aniré més ràpid i serà molt millor. Crec que això ha estat una bona outro. Va, fem la sèrie, ens acomiadem, va. Va.
11 repeticions. M'he oblidat de dir que quan em dobleu és millor treure l'aire pels suors, perquè no pateixi. Els abdominals s'han de fer doblegant el tronc. Per molt que aixequis les cames i estiguis penjat, no faràs abdominals, sabràs dels suors. L'abdominal hi ha d'haver flexió de tronc, flexió de columna. I va, tropa, un plaer. Salut i força de nuc, va!